El primer missatge per a vosaltres és de profund agraïment i d'esperança. Enguany des del Museu Arqueològic de Gandia i el Museu de Santa Clara, ubicats on ens trobem a l'Hospital de Sant Marc, d'origen medieval, que acull la llarga trajectòria històrica, cultural i patrimonial de la nostra societat, que dona testimoni de la riquesa del nostre territori, de la fortalesa del nostre caràcter. Com vos deia, un missatge d'agraïment, sobretot. Cal ser-ho sempre, i sobretot ara, unes hores del Nadal. Fa només sis mesos vaig rebre la vostra confiança per a tornar a ser alcalde de Gandia. I vaig prometre totes les hores de treball i tot l'entusiasme per al repte i l'honor més important, el de ser alcalde d'esta gran ciutat, el de correspondre a la vostra confiança i estar sempre a l'alçada. Mai oblide que estic així perquè em dec a vosaltres, perquè vull servir amb tota la meva passió i el meu entusiasme. I el segon missatge, el d'esperança, que té molt a veure amb aquest treball per la ciutat i amb la promesa que vos vaig fer abans de les eleccions de maig, la d'obrir entre tots, junts, la millor etapa de Gandia. Per a obrir-la és imprescindible que governem com fins ara, que entenem que la ciutat la fem entre tots i que el nostre valor més important és que junts convivim. La convivència és el més important en una ciutat i si estem orgullosos de pertànyer a un projecte que és Gandia és també perquè sabem conviure, sabem superar els reptes i les dificultats. I el més important, les afrontem units, per damunt de les diferències o de les opcions de partits. Fora hi ha massa soroll. Així hem aconseguit allunyar-lo, perquè sabem que el més important és la nostra ciutat. Com a alcalde, sempre em trobareu treballant d'aquesta forma. Crec també importants els pactes i els acords, en un altre moment complicat per al món. Aquesta és la millor garantia i la millor certesa. Oferir acords, ficar totes les condicions perquè aquests acords siguin possibles, amb moderació, amb estabilitat, amb certesa, amb aquests valors i amb alguns més, hem proposat als partits, als sindicats, als agents econòmics i a la societat constituir el Consell Econòmic i Social de Gandia. Perquè en altres moments més incerts hem arribat a acords pactant mesures importants i fins i tot pioneres. I perquè estic convençut que ara ho tornarem a fer. Tornarem a ser capaços de consensuar mesures per a enfortir el nostre múscul econòmic, seguir ajudant les nostres empreses i ajudar també les nostres famílies i els projectes de vida de tots els gandians. Per a obrir la millor etapa de Gandia, és necessari seguir treballant molt més i acordar junts. Obrirem la millor etapa de Gandia a aquesta legislatura que ara comença i l'obrirem sent capaços d'atraure totes les oportunitats i no deixar escapar ninguna inversió. Aneu a pròximament inversions importants per al nostre turisme i la nostra indústria. Per al turisme, perquè és important seguir treballant per tindre'l tot l'any, amb els mateixos valors de sostenibilitat i de qualitat. I perquè anem a treballar per a anunciar infraestructures que ajudaran a moure la platja ja que això siga possible tot l'any. I la indústria perquè anem a ser capaços d'implantar en Gandia noves empreses i nou sol amb projectes innovadors i amb formes pioneres. És important també l'aposta per al comerç amb un pla que hem anomenat els 100 persianes. Som una capital turística, econòmica i comercial i aquest reflex estarà en els pressupostos de l'Ajuntament per a l'any 2024. I el mateix missatge llancem per als projectes familiars i de vida. Sempre el més important serà que es puguen desenvolupar així, amb les millors condicions i en plena igualtat. Premiant el vostre esforç, sí, però tenim també en compte els qui més pateixen, sobretot quan les coses estan difícils. Perquè per xicoteta que siga l'aposta, com el xec cultural escolar, més gran serà el nostre missatge. Hem de fer les coses més fàcils. Fes-ho fàcil, deia mon parec. Els reptes més immediats que tenim són el de la vivenda, perquè l'hem de resoldre des de l'Ajuntament, resoldre un problema social, al mateix temps que hem de ser capaços de moure el mercat d'obra nova. I la salut mental, que treballarem amb un pla pioner des de totes les àrees de l'Ajuntament i que ens va permetre atendre els nostres joves amb psicòlegs especialitzats a cada centre social. Com també atendrem la soledat no desitjada dels nostres majors, amb programes municipals novedosos que tenen com a base la gran solidaritat de la nostra ciutat i una potent xarxa de voluntariat que tenim. Això són els reptes i els hem d'afrontar en una ciutat que volem cada vegada més cuidada, amb més respecte i amb més espais per a ser viscuts. Estos dies estrenarem un gran parc per a totes les edats i per als joves en Roís de Corella i ja tenim les bases del disseny del nou xoc singular en el Parc de la Fira. Però tan important com tindre espais nous és saber cuidar-los. En això ens va la idea del respecte i la qualitat de vida. Sé que encara hi ha moltes dificultats al món i ben a prop, però sé que vivim el millor temps possible perquè és el que ens ha pertocat. Per això el meu desig és que mantenim intacta l'esperança i l'ambició i orgull de ciutat que ens permet avançar i ser cada vegada millors. Conscients que hem de donar totes les batalles, no deixar passar cap tren, treballar cada dia perquè no s'escape cap oportunitat. Amb aquest desig i el que puguem compartir estos dies amb els qui estimem, vos desitge Bon Nadal. Sé que serà un temps propici per a la sobretaula, l'afecte, la convivència i l'estima. Compartim-la i engrandim-la, perquè és així també com es fa ciutat. I és així com obrirem el millor temps de gandia. Bon Nadal i feliç any 2024. <t 'ha>